Estimats veïns, com a alcalde de Massanassa, no solament com a alcalde de Massanassa, sinó més que res com un veí més que està també patint aquesta situació extrema en la que no se pensaven mai que s'anàvem a trobar. Fa un any que ho anava a dir, o fa mig any. Una situació en la que no se pot anar a treballar en normalitat, no se pot anar, en la que els xiquets no poden anar a les seues classes, en els seus col·legis, en la que els iaios també no poden veure ni els seus fills ni abraçar els seus nets. Aquesta situació de confinament que és l'única, el confinament, l'únic que pot fer que aquesta situació acabi, perquè així no s'anem a contagiar. Este és el medicament, aquesta és la vacuna. Nosaltres, des de l'Ajuntament de Massanassa, també estem treballant en una situació estranya. Les portes estan tancades, però així i tot estem prestant el servici igual. Estem arribant a tots vosaltres i prestant aquest servici, sobretot fent hincapié en les mesures des de l'àrea de servicis socials. Hem vist que el més important era que ningú veí i veïna de Massanassa se quede sense algo tan fonamental i tan important com és l'alimentació. Per això s'estan aprovant en aquest moment, hem multiplicat per 4 totes les ajudes d'emergència a persones vulnerables. Avui li està arribant menjar a tota la gent del nostre poble. Però també estem fent així un programa molt bonic d'ajuda psicològica que se fa per telèfon des de l'àrea social. També estem fent un programa de compra d'aliments i de medicaments a persones que no tenen suport familiar. També m'ha arribat sobretot d'un col·lectiu que està també passant-ho molt mal i que són els autònoms, el xicotet comerç i les xicotetes empreses, les que anem i avui ja s'està en aquests moments treballant per fer una ajuda a totes aquestes persones que van a veure menguats els seus ingressos o molt canviar la seva vida. Perquè aquest Ajuntament, des de fa molts anys, mai ha deixat a ningú arrere, mai ha deixat a ningú per el camí i ara, més que mai, aquest Ajuntament va continuar treballant en aquest sentit. Tenim el pressupost del 2020 aprovat, però li anem a fer totes les modificacions que calga perquè ningú d'aquesta crisi se quede en el carrer. Jo sé que n'hi ha un munt de mesures perquè aquest confinament se porti millor en les xarxes socials, Facebook, per ahí estan una quantitat de concursos, els xiquets esteu aportant a dibuixos que després farem, quan tot això acabe, una exposició en Gabriel Quallador. M'haveu fet arribar una inquietud, que és en els xiquets i xiquetes que fan el seu aniversari en aquesta època d'alarma que estem passant. Dir-vos que molt breument vos anem a posar perquè ens envieu els datos de tots els xiquets i xiquetes que fan el seu aniversari ara, perquè després fem una gran festa a la que per supost van estar invitats tots els xiquets i xiquetes de la nostra població. I ja vull acabar, però no vull deixar d'acabar animant-vos no solament a l'Ajuntament, a tot el seu personal que està treballant d'una forma impressionant, policia local, netejant els carrers en tot moment, desinfectant-los, a tots i cada un dels que es va felicitar-los, però sobretot us vull felicitar a vosaltres, a tots els veïns, a totes les veïnes de Massanassa, que esteu en casa, que esteu fent el confinament. Enhorabona, perquè així és de l'única manera que anem a eixir d'esta. Que també vos dic, per altra banda, que segur que anem a eixir i que anem a eixir reforçats. Així és que quedem-se en casa i fins que se puguem veure per el carrer. Moltes gràcies.